Recordes què va passar el passat 24M? 66.200 persones vau confiar en més per ser part del canvi a les illes a les eleccions passades. 66.200 ànimes que vau capgirar totes les enquestes que s'havien publicat. 66.200 alens que vau posar les bases d'un projecte sòlid, realista i ambiciós. Açò asseguraria un diputat i ens encaminaria cap al segon. I avui, davant les eleccions generals del 20D, Més vol fer una passa més. Aquesta vegada tenim la clau. Obrirem la porta i entrarem. Per primera vegada, sentiran la veu de tot un poble a Madrid. Des de l'any 1977 hi hem enviat 106 diputats i senadors en representació de les Illes Balears. I avui encara hem d'implorar per millorar el nostre transport aeri marítim mentre s'han fet milers de quilòmetres d'AVE. Hem de pregar per un finançament just mentre la corrupció cada any ens costa més de 40.000 milions d'euros. Hem de suplicar perquè redueixi l'espoli fiscal per poder tenir uns serveis socials, sanitaris, educatius, judicials com els de la mitjana de l'Estat. Hem de seguir denunciant que la reforma laboral impulsada des de Madrid ha accentuat un model econòmic de feina precària i mal remunerada. Hem de seguir lluitant pel respecte i ús de totes les llengües de l'Estat, per la defensa de la cultura. I algú encara ens demana per la feina d'aquests diputats i senadors i per què han de votar altres opcions. Avui hi ha més de 106 raons per donar una oportunitat als diputats de Més i a la senadora de Som Menorca. Està a punt de començar un nou cicle polític. El dia 20 comença la política feta per la gent. Una política on no hi hagi partits corruptes, on hi hagi pluralitat d'idees, de llengües i de partits. Una política al servei dels ciutadans. I en la nova política, en la política feta per la gent, hi serà més. Perquè defensar un país significa defensar els drets de les persones que hi viuen. D'aquí uns anys, els joves no ens creuran quan els hi contem que abans hi havia polítics corruptes, només hi havia 2 partits, que tot es decidia a Madrid. No ens creuran. Somiau, ens diuen, sí, inevitablement, el somni d'avui com a possibilitat de demà, que no es quedi en un somni. Les bones idees són imparables.